Porta'ls cap al teatre, no? Imagina-toi. Fa mim, imagina. Doncs imaginem. Imagina't tu. Imagina tu. Molt millor. En Pep Plaça, que fa de Guardiola, a Cracòvia, per què? A José Corbacho, l'Àlex O'Dougherty, com se digui, Àlex O'Dougherty, Home, jo estic una mica així al meu rotllo, però sí, algú, clar. A veure, companyia, pas-vous, pas-plis? Ai, no ho sé dir. Pas-vous, a veure, companyia, pas-vous, pas-plis? Ui, no sé dir-ho. També. Qui són? I aquest també. I aquest. Vale. Són gent molt maca que no faran riure. Després, sí, aquests aquí, humor de micro, i el que fa... Ara ni punyeta li deia. En el CPM no. Em peio. Estic aprovada. El mi francès, que ho està patant.